Hola a tots, molt benvinguts a la conversa confinada d'avui. Avui el que farem serà parlar de com afecta aquesta crisi arran de la pandèmia, de Covid-19, tot el que està passant, i bàsicament en l'àmbit cultural i molt especialment en l'àmbit d'actors i actrius i el món del teatre, del cinema, de la televisió. Avui el nostre convidat és l'actor Àlex Casanovas. A més, ell és actor, com dèiem, i president de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. Hola, Àlex, què tal? Molt benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta conversa confinada d'avui. Molt bona tarda a tots. Moltes gràcies, Isabel, per trucar. Aquí estem. Comencem. Una situació complicada, una situació difícil en molts àmbits. Avui parlarem del món cultural i molt bàsicament ens centrarem, Àlex, evidentment, amb el tema que tu portes o amb el qual tu estàs immers, que és el tema de les arts escèniques, especialment, dèiem, en el teatre, també a la televisió, en sèries, en pel·lícules, actors, actrius, també el món del doblatge, que això a vegades no hi pensem. I també val la pena de tenir-ho en compte. La situació és complicada, Àlex, està claríssim. Molts projectes han quedat aparcats, moltes propostes no s'han pogut tirar endavant, les sales de teatre tancades, en fi, tot això. Això ha portat unes conseqüències. Això, doncs, evidentment, que és una situació, m'imagino, complicada. I, a més, com a president de l'associació, m'imagino encara molt més tot el que heu d'afrontar, tot el que esteu vivint. Explica'ns una mica la situació, les conseqüències i com ho esteu portant. Mira, la situació realment és molt dura perquè nosaltres, el sector de les arts escèniques i la música, és el primer sector que s'ha aturat i serem l'últim sector a tornar-nos a reincorporar en una certa normalitat, perquè el que s'està debatent en aquests moments és com serà aquesta tornada, si serà amb aforaments complets, amb aforaments limitats o què passarà. El problema més greu que ha passat també no és només d'aquelles funcions que s'estaven fent i s'han suspès o aquells rodatges que estaven en marxa i s'han suspès, sinó tota aquella gent que estava assajant per poder estrenar ara el mes de maig o el mes de juny o preparant coses pel grec, i aquells que tenien bolos que s'havien de fer i que s'han anul·lat, i aquells, sobretot, que havien de començar a assajar, per exemple, a partir del mes de juny o del mes de juliol per preparar ja la nova temporada. Això que ha evidenciat aquesta situació és una cosa que nosaltres, des del sector de les arts escèniques i la música, portem reclamant molt de temps, que és la intermitència de la nostra feina. Nosaltres no som treballadors fixos discontinus, som treballadors intermitents. Això vol dir que fem i signem contractes per obra. L'obra pot durar un dia o l'obra pot durar 5 mesos o 8 mesos si estàs fent una sèrie de televisió o una sèrie, una TV movie, qualsevol cosa d'aquestes. Però és el període més llarg que tenim. Llavors ha deixat això a la gent en una situació que, de moment, totes les mesures que s'han implementat des del govern no han permès que tots aquests treballadors s'hagin pogut acollir a l'atur, per exemple, o no tinguin dret a acollir-se a mesures d'ajuts i subsidis per no tenir feina. I estem lluitant en aquesta situació, estem lluitant, treballant perquè això es pugui arreglar tant a nivell de Catalunya com a nivell estatal. Uh-huh. I a veure. Per tant, considereu que els ajuts que estan arribant des de l'administració, des del govern, no és suficient per intentar doncs, fer front una mica des del món de les arts escèniques, com tu deies, fer front no, a aquesta crisi? No és que no siguin suficients, és que no han arribat, no se n'ha produït cap. Hi ha una sèrie de mesures que s'hi ha tirat endavant la Generalitat, però que aquestes mesures seran efectives a partir de que s'aixequi l'estat d'alarma, perquè ara amb l'estat d'alarma qui té la prioritat i qui té la potestat de dictaminar què és el que s'ha de fer és el govern central. Aquí el que s'està fent és preparar tota una sèrie de mesures i d'ajuts per tot el sector cultural. És que, clar, quan parlem de sector cultural, de vegades només pensem en aquells que estan dalt de l'escenari i no pensem en tots aquells que treballen perquè els actors, les actrius, els músics, els artistes de circ, el teatre de carrer puguin estar treballant, que són tots els tècnics, les empreses, la gent que està fent producció, els que construeixen decorats, els transportistes, tot aquest món que va al voltant de la nostra feina també.
Llavors, és un sector molt gran el que s'està quedant aturat. I el problema, com et deia, és que les mesures que s'estan preparant difícilment podran ser aplicables o seran aplicables en una mesura molt petita. Si és cert que des de la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura, s'han compromès a, primer, fer efectiu ja totes les subvencions de l'any 2019, a mantenir totes les que s'han donat aquest 2020 i a pagar-les ja, encara que sigui justificant per aquella feina que ja has fet, és a dir, tota aquella feina de producció o de construcció de decorats, o potser fins i tot, en algun cas, començar a assajar, això sí que ho cobriran i es mantindrà, però és complicat ara recollir totes aquestes dades i començar a donar. També us he de dir que Catalunya ha estat la primera autonomia que va posar 10 milions sobre la taula per ajudar el departament i el sector cultural, que després ho ha ampliat a 31 milions. Ara esperem que ja amb l'aprovació dels pressupostos això es pugui fer efectiu i puguem començar a treballar des de l'ICF i l'Institut Català de Finances i les empreses es puguin acollir. És que, clar, és un sector que quan parlem d'empreses, qualsevol petita companyia és una empresa, també. És a dir, moltes vegades aquestes companyies de teatre per tots els públics o de teatre de carrer són gent que es troben, s'agrupen i tiren endavant un projecte. Algun d'ells és autònom per fer-se encàrrec de la història, però tots aquests són els que s'han quedat penjats també i els que tenen més dificultats a l'hora d'acollir-se a aquests crèdits i a aquests ajuts, no per part del Departament de Cultura, sinó de les entitats bancàries que han de fer efectius aquests crèdits. L'altre dia sortia una notícia que recollia una mica la denúncia que havien fet al Departament de Cultura, i és que moltes entitats bancàries estan pujant els interessos que demanen a petites companyies i a petites empreses de teatre. Si normalment es demana entre un 0,75 i un 1%, en les grans multinacionals se'ls dona això, en aquestes companyies se'ls està oferint un 4, 4,5, 5% d'interès. I a més s'ha pujat l'assegurança de pòlissa de vida que t'obliguen a agafar per donar-te el préstec o el crèdit, de 30 euros que es pagava, estan cobrant ara 120 euros al mes. Vull dir que és una... Aquí hi ha uns que se n'estan aprofitant d'aquesta situació tan dolenta. I sí, això, em sembla que intentaran posar-hi una mica, intentaran arreglar-ho una mica. Esperem, doncs, que a mica el tema es vagi solucionant. De moment, com dèiem, tot és molt incert encara. No hi ha, com penses, doncs, en el futur, encara la cosa no està clara. Amb la qual cosa, jo no sé, Àlex, com creieu vosaltres que hauria de ser aquest desconfinament? Dèiem, doncs, això del tema, per exemple, dels aforaments, si ha de ser un aforament doncs, reduït, limitat, el tema de la distància social, lògicament, tot plegat serà prou diferent. Com ho plantegeu vosaltres o com creieu que hauria de ser? És que s'ha d'estudiar molt bé i s'ha de tenir molt clar, perquè, per exemple, si decideixen que el mes d'octubre o novembre es poden obrir els teatres, vol dir que la gent haurà de començar a assajar al mes de setembre o a finals d'agost per poder començar a tenir les coses preparades perquè quan diguin que a l'octubre obrim, ja ho tinguem preparat i assajat per poder-ho presentar al públic. Llavors, s'ha de contemplar que quan ells preveguin quan es pot obrir, de quina manera tot aquest sector podrem començar a treballar, a assajar i a preparar les coses. I s'ha de tenir en compte també que si es redueix i es limita l'aforament, una cosa lògica des del punt de vista sanitari, des del punt de vista de que surti rendible tirar endavant un projecte per un teatre públic o un teatre privat, s'ha de mirar qui cobreix aquesta part d'aforament que no es farà. Tu imagina't el West Side Story que s'estava fent al Tívoli amb un aforament de 1.500 persones, et diguin, no, ara passarem a les 600 persones. Molt bé, però és que jo tinc 80-90 persones dalt de l'escenari a sou, més la gent més el personal del teatre. Com et fas càrrec? Qui se'n fa càrrec d'això? Perquè depèn d'aquests ingressos. Si ho fem així, evidentment, voldrà dir que els espectacles tornaran a reduir-se, allò que havíem estat veient tan sovint des de la crisi econòmica o durant la crisi econòmica, que vam passar de companyies de 10, 12 actors, 8 actors, en vam passar a 2, molts monòlegs, 2 actors, 3 actors com a màxim. I tornarem una mica aquí si realment no injectem una quantitat de diners que permeti que la cultura sobrevisqui. Tenim un problema endèmic amb la cultura, també. I és que sempre tothom parla de la cultura, tothom està molt bé, però ningú posa diners a la cultura. Em sembla que hi ha ajuntaments que fins i tot han reduït els pressupostos de cultura de fa 4 anys el que tenen ara mateix. I ara resulta que, a més,
la cultura no la podem ajudar o com voldríem. Fa molts anys que estem reclamant el 2% del pressupost general i del pressupost de la Generalitat destinat a cultura. I es fa molt de temps que estem demanant una regulació específica, que és l'Estatut de l'Artista, que contempla la intermitència, contempla la maternitat, contempla una sèrie de mesures que ara segurament molta gent estaria cobrant. Al País Basc acaben de donar uns ajuts d'una renda bàsica a tots els artistes que hagin deixat de treballar per culpa del Covid, del coronavirus, que pot arribar a un màxim de 1.200 euros l'any, ai, el mes, perdó, 1.200 euros al mes i 950, és a dir, el salari mínim interprofessional per tots aquests que aquest any havien començat a treballar. Aquí i a l'Estat aquestes mesures no s'han implementat, però és que tindrem un problema de gana amb la gent real, de la gent de la cultura en aquests moments. De fet, Àlex, dèiem que és una situació molt delicada, molt complicada. Què podem dir que n'has après de tota aquesta situació, d'aquesta pandèmia, del que estem vivint? Hi haurà un abans i un després, Àlex? Esperem-ho. Normalment les crisis són oportunitats per canviar coses que es fan malament. Esperem que ens n'adonem, perquè si nosaltres ara tornem a treballar no tornarem a la normalitat, tornarem a una anormalitat. El sector cultural està tirant endavant la cultura a tot l'Estat, no només a Catalunya, a tot l'Estat, en unes condicions miserables en moltes ocasions. Només un 8% dels actors, en una enquesta feta l'any 2015, la temporada 2015-2016, actors i actrius de teatre, només un 8% passaven dels 12.000 euros anuals per la seva feina. Un 48% arribava a cobrar només 3.000 euros l'any per la seva feina. Això vol dir que t'has de buscar la vida en altres coses. I hem anat sortint d'aquella crisi econòmica com hem pogut. Però això no era normal. Però si és que ara el que ens està passant ara, si això diem, bé, ara ja podem tornar a treballar, ja estem normals, estarem equivocats un altre cop. Continuarem vivint en una anormalitat. Àlex, doncs t'agraïm que hagis compartit totes aquestes experiències amb nosaltres, que ens ho hagis explicat. Entenem que la situació, com dèiem, més complicada és difícil. Tant de bo que més aviat i no pas tard puguem desitjar-vos molt d'èxit i dir aquella frase que tots coneixem, com és molta merda. Ens encantaria, de fet. Home, ara la merda la tenim, estem de merda fins al coll, podríem dir, però jo crec que, a veure, una cosa ens ha servit i és que la gent se n'està donant una mica de la cultura per totes aquestes aportacions altruistes i solidàries que estan fent molts artistes amb les xarxes, amb les seves xarxes personals. Això és una sortida ara momentània i que s'agraeix i que hem de valorar, però que no ha de ser també la normalitat de veure una obra de teatre amb streaming impossible o un concert. No, una cosa és allò de estic compartint el que jo sé fer, la meva feina amb vosaltres, però després vosaltres heu de tornar als teatres perquè nosaltres puguem tornar a consumir i continuar treballant. Jo crec que ens en sortirem i n'aprendrem i posarem una mica els treballadors de la cultura al seu lloc. Espero això. Moltíssimes gràcies, Àlex, per compartir aquesta estona amb nosaltres. Com dèiem, fins una altra, fins la propera. Abans de marxar, però, aprofitem per dir-vos que us convidem també el proper dilluns a una altra de les nostres converses confinades. Tindrem amb nosaltres a la psicòloga Magda Julià. Amb ella parlarem doncs, de com ens està afectant tota aquesta crisi a nivell psicològic i a nivell emocional i com ho estem portant. Recordem, serà el proper dilluns a partir de les 6 de la tarda a Premià del Mèdia. Moltes gràcies i bona tarda.